Avui han vingut regidors de la corporació, junt a l'alcaldessa, a les vivendes socials de Francisco Tomás i Valiente. També han vingut les tècniques de conselleria i hem fet una visita d'inspecció per veure totes les deficiències, anotar tot el que hem vist per a poder subsanar en pròxims dies. També estem a l'espera de que vinguin uns altres tècnics per part de conservació de la vivenda i que traslladen totes les deficiències i totes les vivendes que estan desocupades, que se subsanen els deterioros que tinguen, que per a que puguen ser adjudicades a les famílies que estan necessitades de vivenda. En aquest moment l'Ajuntament està recollint totes les queixes de tots els veïns d'aquestes vivendes i les anem a traslladar també a Conselleria per a que prenguin mesures i actuen de forma immediata.